Les Colles de Valls no aconsegueixen cap castell de gama extra per Santa Úrsula. Hola, com esteu? Benvinguts al Quarts de Nou. Aquest diumenge us saludem des de la plaça del Blat de Valls, on avui s'hi ha fet la Diada de Santa Úrsula, una actuació castellera que ha estat marcada per les llargues esperes i per les caigudes. Només la primera ronda ha necessitat més d'una hora i mitja per completar-se. No ha estat l'única actuació del cap de setmana, però sí la que centrarà bona part de la nostra atenció. Us avancem als continguts que us hem preparat pel programa d'avui en titulars i comencem. Les dues colles de Valls arribaven a Santa Úrsula amb la voluntat d'aconseguir castells de gama extra. La vella descarregar com a mínim els castells que va carregar pel concurs. El gran objectiu per les joves era el 5 de 9 amb folre. Finalment, però, l'actuació no ha anat bé per cap de les dues colles. La plaça del Blat estava avui plena com a les grans ocasions i les dues colles també han presentat un nombre de camises remarcable. Vinga, Melody, amunt! Eren ja les dues de la tarda quan la pilota passava a l'altre costat de la plaça del Blat. La colla jove Xiquets de Valls també ha volgut sortir forta, amb el 5 de 9 en folre, que ha tirat amunt el segon peu. Els vermells s'havien quedat prop de carregar-lo al concurs i avui els ha passat el mateix. Ha pujat remenat i amb la canalla de la banda del 2 molt retardada. A punt de fer la primera aleta, l'enxaneta ha relliscat i s'ha despenjat. Darrere, tot el castell ha acabat caient. Altre cop, la colla que havia fallat es veia obligada a tirar un segon castell. Les joves també ha optat per un castell de nou bàsic, en el seu cas, el 4 folrat. Semblava que els vermells no tindrien problemes a anotar-se'l, però l'enxaneta ha tingut una petita relliscada i els dosos s'han plegat. Tot i que l'enxaneta ha provat altre cop de coronar el castell, finalment han hagut de desmuntar-lo, deixant la primera ronda de les joves en blanc. Les joves, per la seva banda, també ha insistit en el 4 de 9 en folre. Tot i que ha semblat que tornaven a desmuntar el peu, finalment l'han tirat amunt. L'intent se n'ha ressentit, perquè el castell ha patit des de ben aviat, molt més que el de la primera ronda. Tot i això, l'han pogut carregar. En la descarregada, la situació s'ha complicat encara més, amb el tronc totalment deformat i diversos castellers amb postures inverossímils. Han pogut aguantar prou temps com perquè sortís tota la canalla, però quan ho feien els sisens, ja no hi ha hagut més corda. El 5 de 8 també ha estat el castell de tercera ronda per les joves. Aquest cop, els vermells no han tingut cap problema per completar-lo. Les joves, però, sortia de la diada amb tan sols dos castells al sarró, un d'ells carregat.